No sé com començar aquest text. Duc 2 mesos intentant fer-ho, però quan ho intente, recorde el passat i la meva cara s'omple de llàgrimes. Supose que és difícil recordar que ja no està, al igual que els moments en els que has lluitat pensant que anaves a tombar i de repente algo o algú t'ha ajudat. Per aquest motiu, vull agrair a aquestes persones i perdoneu-me si oblido algú. És complicat unir tot en un record. Allà vaig. Tant de bo obrir els ulls i veure't amb mi. Tant de bo cantar i que fossis allí, però no. Tristment, ja no. El temps passa ràpid, però més ràpid sembla la gent, i quan menys ho esperes et trobes sol enmig d'un univers. De vegades entra a l'habitació i pense, segur que prompte ve, i recorde que no, que això ja no passarà. En altres moments, obro el meu estot i veig el caramel que vaig furtar el dia del teu soterrament, i somio en la teva volta. Poca gent coneix qui sóc, poca gent sap la meva verdadera història, i tu la coneixes tan bé. En ocasions, no sé a qui comptar els meus dies. Tant de bo estigues tu aquí, iaia. Els meus pares són xocolata, d'aixa que tothom estima. Em fan sentir com si jo fos la millor, encara que no ho siga. Dediquen el seu temps a fer-me riure i a ensenyar-me que amb un poc d'esforç puc aconseguir el que desitge. Dediquen el seu cor a regalar-me el que més estime. Andreu m'estima molt, i ho sé. Últimament hem compartit molts moments i d'amagades he descobert que és qui més em cuida. Potser barallem de vegades, ningú és perfecte, però l'admiració que ens tenim supera a tots aquests xicotets enfrontaments. Cada tio, cada tia, cada cosí i els amics dels meus pares han fet que arribara un estic, que aconseguirà premis com les beques o càstings. Cada un d'ells ha passat els meus vídeos a tothom que ha pogut per fer-me feliç. I aquest treball indica amor. Maria, Anna, Neus, Marteta i Martina són les meves germanes. Sóc qui sóc gràcies a elles i he aconseguit moltíssims somnis per totes les paraules que m'han dedicat, cada consell que m'han donat i cada rialla que m'han regalat. Les tres nyordes, i això és un apodo, no el seu nom, m'han fet sentir millor. M'han demostrat que mai estic soles, que córrega el que córrega, sempre hi estaran. Amb elles he tocat les estrelles, he viatjat a un món paral·lel on sols hi érem nosaltres, plenes d'il·lusió, diversió i, com no, molt d'amor. Víctor ha sigut la meva tisa, ell dibuixava el camí i jo el seguia. En un any he confiat la meva vida perquè sabia que no em defraudaria. He viscut moments que mai ningú oblidaria i records guardaré sempre que hi siga. No ha fet cas mai al que altres han fet viral, sols m'ha deixat i li he demostrat que molta gent sols vol fer mal. Paula, tu m'has fet la meva vida més senzilla i no sé com has aguantat tal pesadilla. Sóc un gran terratrèmol i m'agradaria saber com has suportat tot sense paracetamol. De vegades, ni jo suporte les meves locures, i és magnífic que tu m'ajudes. Rock Camp, cada una de les persones que jo he trobat m'ha apoyat fins que els han cremat cada telèfon. Siguin d'on siguin, han estat al meu costat sentimental, perquè trismen la distància real. Totes les persones d'aquest lloc m'han fet riure a quilòmetres i saber que pot ser les millors persones no les coneixia encara. Andrés, no sé com explicar el que em fa sentir. Al teu costat tot pareix perfecte, o tu m'ho fas sentir així. De vegades pareix impossible somriure i no entenc quin tipus de màgia fas per aconseguir-ho. Sempre estàs ahí, al meu costat, defensant-me i alegrant-me. I t'ho promet que no sé com ho fas, però he de dir que eres increïble. Patri, amb tu he rigut com si no hi hagués un demà. Quan estic amb tu no penso en res que no siga passar-ho bé. Amb tu puc confiar de cada barbarita que faig i sé que per molt que caiga estaràs per alçar-me. Mi nena, com diria en WhatsApp, tu i jo podríem fer un programa d'amor i desamor. Som les millors amb aquestes històries i sobretot donant consells. No sé quantes vesprades hem passat enviant-nos cada missatge per ajudar una a l'altra i no sé què faria sense tu. Goriles, i perdó per l'expressió, però és el que em recorda a vosaltres. No sabeu el que m'heu regalat aquest any. Crec que he començat a voler a l'institut i tot gràcies a vosaltres, els vostres xismes i cada tonteria que dieu per fer-me feliç. Us estime. Abuelito, tu m'has ensenyat tota la màgia que sé. Desde pequeña, cada vez que te voy a ver, sé que voy a aprender algo nuevo. También me has hecho enamorarme de la música. Recuerdo cuando bajabas la guitarra y nos tocabas a Andreu y a mí, o cuando me decías, toca algo al piano, y me sentía Mozart tocando, porque hiciera lo que hiciera me ibas a decir que estaba genial. Ahora solo me queda aprenderme el solo, te pido, que hará brillar cada estrella que ya no está con nosotros, porque esa canción nos representa unidos. Te quiero, Yayo.
Per finalitzar aquest vídeo, que no sé com nomenar, vull donar gràcies a cada una de les persones que amagades darrere d'una pantalla em animeu a seguir endavant. Els que sabeu les hores que dedica a fer cada un dels vídeos, i encara que no siguin d'hora els mireu i els compartiu. Gràcies a cada persona que passa del que es diu i escolta el que jo dic, perquè cada persona tenim una història, com li explicava abans a la meva àvia. I la meva no ha sigut fàcil, per xicotetes pedres que han volgut que saltara, però sé que he conegut i em queda per conèixer moltíssima gent increïble. Ningú sap mai realment qui és una persona, i per molt que et posin un cognom, per la teva pell, el teu cos o la teva veu, sols tu coneixes qui eres. Per això has de saber estimar-te. No vulguis voler algú si no et vols a tu mateix.